Ei, com va? Si l'altre dia et vaig parlar d'Espanya i de conills, avui podria parlar-te de dos països que sonen d'una manera molt semblant, però que em fa l'efecte que són radicalment diferents. Un és Europa, entre vaques i muntanyes. L'altre, a Oceania, entre deserts i jungles, i ple d'animals que volen matar-te. Si vols saber de què t'estic parlant, queda't avui amb mi, amb Neuros un filòleg. Àustria i Austràlia, dos països molt diferents i només és a un dels dos en què hi ha cangurs. Tot i que aquests països són molt diferents, en la immensa majoria de llengües s'assemblen molt. Àustria, Austràlia, de fet en turc també s'assemblen, però en alemany no. La paraula per designar aquest país és Österreich, que normalment s'entén que significa Regne de l'Est. No? És a dir, si mirem, intentem dividir aquesta paraula, veiem que Reich, que és el final, que significa regne, doncs això, regne, i Öster estaria relacionat amb la forma alemanya Ost, que significa est. Aquest Ost tindria el mateix origen, és un cognat de l'anglès East. I és molt possiblement d'aquesta forma anglesa que, a través del francès, hauria arribat a les llengües romàniques i tindríem les formes est, doncs en el mateix francès, en català i italià, o la forma este en castellà i en portuguès. Respectivament, no? Si anem a mirar l'origen de la forma Ost i de la forma East, tal com inclou Krunen en el seu diccionari etimològic del protogermànic, que és la reconstrucció de la llengua mare de totes aquestes llengües, de tot aquest grup de llengües que inclou doncs, no només l'anglès i l'alemany, sinó el neerlandès, el suec, el frisó, etc. Doncs en aquest diccionari la forma que proposa és austera, no? I d'aquesta austera, que seria un adverbi, hauria sortit East i Ost, no? I el significat d'aquesta forma seria justament est. I això quina relació té amb Austràlia? Anem a pams. L'etimologia directa d'Austràlia és més clara. Austràlia significa país del sud. No? Prové de la paraula auster, que significa vent del sud, de la forma auster en surt l'adjectiu australis, relatiu o pertanyent al vent del sud, i d'australis afegit. No? Una vegada se li afegeix el sufix dels països ia, surt Austràlia, i aquí ho tindríem. Clar, però la pregunta és, d'on prové exactament aquest vent del sud, auster? Perquè s'assembla molt a la forma protogermànica reconstruïda austera. El diccionari de Devan, el diccionari etimològic del llatí de Devan, si busquem la paraula llatina auster, el que diu és que ell proposa una reconstrucció en protoitàlic, és a dir, el protoitàlic és la llengua mare del llatí, del falisc i de les varietats osques i úmbries, que les coneixem molt fragmentàriament, i igual no tenim aquest protoitàlic, no en tenim cap document. Si anem a mirar la forma que ell reconstrueix, és la forma austero. Austero, que és molt semblant a la forma que Krunen reconstrueix per est, que és austera. Austero seria una forma substantiva, austera seria una forma adverbial. Però, en tot cas, Devan, la forma protoindoeuropea que es reconstrueix, de la qual doncs, faria derivar aquest austero, és exactament la mateixa que Krunen diu que provindria austera. És a dir, tant Àustria com Austràlia tenen el mateix origen, provenen de la mateixa paraula que es reconstrueix en indoeuropeu. No? Llavors, de la forma adjectiva per designar el crepuscle del matí, i que no, és aquesta forma eustero, en protoitàlic hauria derivat a austero, de la qual vindria la forma de la paraula llatina auster, que és el vent del sud, que ha convertit, no, com deia, en la forma adjectiva australis, afegit després al sufix ia, surt Austràlia. Els pobles germànics, per contra, devien tenir la impressió que el sol sortia indefectiblement per l'est, i d'aquesta mateixa paraula indoeuropea austero, en protogermànic
provindria aquesta forma adverbial austera. D'aquesta austera hauria sortit l'anglès antic east, no sé exactament tampoc com es pronuncia, d'aquí vendria east, no? I aquí, doncs, a través del francès est, les formes romàniques, i d'aquesta mateixa forma austera vindria l'alemany Ost, i d'aquí sortiria Österreich, i a partir d'una llatinització una mica estrambòtica, Àustria, el país dels cangurs. Hòstia, espera, encara volia tornar a gravar tot. El país dels cangurs. Sí, no? Perquè és no cangarús, sinó no cangarús. Fins aquí el tema d'avui. Si us ha agradat, doncs ja sabeu què és el que heu de fer, us heu de subscriure, posar m'agrada, deixar un comentari, i bé, de fet, si teniu alguna idea, alguna cosa que us interessa, que voleu que faci, que alguna idea per al canal, doncs no dubteu tampoc de deixar-la als comentaris. I ara sí que m'ha acomiado, comprovaré si el país dels cangurs és un o l'altre, i fins a la setmana que ve.